El 92% dels alcaldes i alcaldesses de la província creu que la Diputació de València repartís les ajudes amb objectivitat front al 43% que ho pensava en 2015, quan començava l'actual legislatura. Estes xifres formen part de la segona enquesta que encarrega l'equip de govern per avaluar la gestió de la corporació. Mantenim una molt bona imatge, una imatge d'una entitat pues, cooperadora molt important en la gestió municipal, amb una puntuació d'un 4,51 sobre 5, el que indica que per a més del 98,2% dels enquestats la Diputació és important o molt important. El que vol dir que hem aconseguit que la institució siga presentada eh, percebuda com una institució útil per al nostre públic, que són els, els ajuntaments. La valoració dels quasi tres anys de gestió inclou també els plans posats en marxa per l'actual govern de la Diputació, com el Fons de Cooperació Municipal o el Pla d'Inversions Financerament Sostenibles, IFS, programes que els alcaldes qualifiquen amb un excel·lent. Els ajuntaments ens han recolzat i ens han valorat molt positivament el tema de l'objectivitat, com deia el president, en el repartiment de les ajudes públiques. Crec que si teniu el percentatge en el 2015... Eh, valoraven l'objectivitat un 44% i ara el percentatge d'aprovació és d'un 92%. Un 92% dels alcaldes i alcaldoses i alcaldesses consideren, valoren molt positivament l'objectivitat que hem instal·lat com a forma de treballar en la casa en un 92%. Els responsables de la Corporació Provincial han celebrat el notable alt amb el que els alcaldes puntuen el seu treball, però no baixen els braços, seguiran treballant perquè la Diputació seguís sent percebuda com un una institució útil per a les veïnes i veïns dels municipis valencians.